ciutat hi havia el trànsit de sempre. Les botigues estaven obertes i jo, Chiamà, vaig anar a comprar el pa i el diari pel meu pare. Perdó per no haver-me presentat abans. Em dic Chiamà, tinc 11 anys i visc a Xina, en un edifici no gaire alt. La meva mare es diu Meihong i el meu pare, Yayan. Un dia, quan tornava de l'escola, vaig passar per un descampat i va passar un plat volador que va impactar davant meu. Jo em vaig espantar i vaig córrer un tros, però després em vaig aturar. No parava de pensar coses, el cap em rodava i em podia explotar d'un moment a un altre. Al final em vaig anar calmant i em deia a mi mateixa, tot han set imaginacions meves. Vaig anar reaccionant lentament fins que vaig entendre que no era la meva imaginació. Era real, el plat volador que havia vist era real, estava davant meu. De sobte, el plat volador va fer un soroll. Pluf! El plat volador s'havia obert i a dins hi havia un extraterrestre. L'extraterrestre va sortir del plat volador. Hola, vinc cançó de pau, va dir ell. Jo em vaig quedar parada, no podia dir res. De cop, l'extraterrestre es va posar vermell. M'estàs insultant? Va dir. Jo vaig fer que no amb el cap, però l'extraterrestre no em va entendre. Trauré la gravetat d'aquest planeta, cridava. I de sobte tot va començar a pujar. Jo estava muda i no sabia què dir. Jo no t'he insultat, només m'he quedat bocabadada. I l'extraterrestre ho va tornar tot al seu lloc i ens vam fer amics per sempre.